Bueno, aquí estem a casa meva, estem en el canal d'en Biel i ara vos farem una demostració de lo que és amnèsia i la veritat és que caga a matar. I doncs, senyors de Mercambe, han fet palomitas, vasques. Vamos, que será una hora base perfecta. Bullseye. Mem, que pot fer així. Mem, a veure. Ouch! Vale. Això grava. Jordi, tu surts. Pepo, Carlos... Tu ja surt com el Rubio, així. Bueno, sí, estem aquí amb l'amnèsia, començarem. Confia. Vos hem de dir que fins ara han jugat un poquet i hem trobat una clau i això, però no ha fet molta por. Però en Josep, que era un cabron, m'haurà dit que la bodega mos cagarien de por i endevinava bona mare. A la bodega. Vinga. Sí, Pepo, sí. Sí, nena. Bueno, aquí hem de fer unes germanes antes de començar a jugar. Vinga. Carlos, te fan tapar la cara per això. Papà, mira, amigo. Aquí estem en una habitació aparentment normal, fins que vas aquí i veus un forat a la paret, sí. El qual hem fet nosaltres. Hòstia, el llibre. Ah, No, no és tirar llibre, el llibre ja estàs tirant. Estira-me la portada. Ja, deixa de córrer. Tu, Walter? Ja, poc s'ha subministres. Da igual que pel Walter, només una porta per ser com no hem pogut passar. Marca-te. Pasaos sus palomitas. Vinga, deixeu-vos ja de fer de curs, conyo, que això sortirà a YouTube i serem famosos. Vinga, Esteu de l'altre. no està obert realment. Sí, però és que no puc passar. Aquí hi ha una catxa entera. Tu, mos estan començant, com se deia jo, que se m'ha oblidat. Parts cordura. Cordura. Mira, Conyo, mamà. i d'ahir obrirem el farol, així. M'encanta l'arquitecte que va dissenyar això, en sèrio. Tu que vols ser arquitecte. Basta. No, jo vull ser enginyer de sistemes electrònics. Com en Howard. Puc pagar el farol. Vaig pagar el botafumeiro, Jo fa el màster. El bota fumeiro. Vota puc bé. Ja. Bona nena. M'és igual. Tio, mira els bordes de la deixona. M'estic començant a tornar un pel dalt. Aprofit, ara que feim el vídeo... No, Jordi, aprofita ara que feim el vídeo per jurar que a Vilafranca anirem al festival del terror aquell, no? I hem d'anar. No m'espereu. Bé, i anem tu i jo, Pepo. Carlos, tu vens. Sí. Jo m'hi En puc. parell d'ensaig i en Jordi, bueno, serem molts. Jo daré una càmera i ho mirarem en primera persona, no? Com el tio d'aquí, amb un botafumeiro. També gravarem amb una càmera la vista del meu No, segon. per aquí no. Està dit, He de tornar enrere, no? Sí, però per aquí. Per aquí. Joder! Tio, comença això. Què és ese animal? Van en el llum. Aviam. Ja ha votat. Tio, jo m'he cagat, crec. Són tots així. Tots No, entre no, mig. jo tomo una margarida de baix. Joder! What the Coño. I això era un zombi? Caga molt! Tu, jo de tomar una margarida de baix a ximenea i esperaries Papà Noel. Tu, no, una cosa, la bo d'això és que no m'hauré de preocupar per juntar l'àudio i solució, perquè ens són sustos. A veure, recupera cordura. Mira el finestre una estona. Un paisatge molt repetitiu. No, que puta, això són pinus alepensis, vols te'n recordar? Biel, ja està. Que no em farís, que el quadre li sobrada. Tu i jo som de lletres, tio. Sobretot de lletrià, que seria. Aquest vídeo va dedicat a la meva professora de llatí. Te'n records que van a ser llum? Ves a veure. Merda, se m'ha acabat el puto oli. En Joan perd oli. Pepo, cap a En Joan perd oli. M'és igual. Cap a la dreta. Ara que entri ta mare, ara sí, super... Cap a l'esquerra. Entra, da igual. Entra qualsevol. Recupera i Tanca. tanca. Banda. Tanca. Coño. Tanca. Coño. Ja tanca.
Conyo, no me doneu presses, que així més m'estrès i més... Me cago. Bé, no estem infringint cap copyright, Copyright, he dit. Copyright, del Rubio, ni de l'Ologio, ni del Richard, ni de... Si dius els seus noms, llavors com? Tonto. Entra per aquí. M'acaba de censurar no, que fet, ha sonat pip! Això que diré que he tirat antes, ah! I doncs, anem a la bodega. Hòstia, la bodega! Per aquí. Per aquí? Sobre l'orientació del Pepo. No se move... Tenc una idea. Per fer algo més àgil, quan obliguen la porta de la bolera, de la bodega, mos podem veure Jo Soy Cani. Sí, la bolera aquella que d'en Homer, que se posaven les botelles de Ho he barbí. vist un mitjón en el fondo. No sentiu veure ara? If you look closely, you will notice that the elephant Mr. is Detail. fake. Ara el botajumeiros. No Que me no queda té- oli. Entén més d'oli per mi. Pizza volador. Sí, tenc oli. En Joan té oli. I no em perd, gràcies. L'únic que em perd aquí és tu. Pues tu, jo estic... L'acabes de consumir, Jo això vol dir molt que per l'has aquí. perdut. No, encara el té allà dins. Ara anem per allà un altre bitxo. No, tio, no he vist sortida. El bitxo s'ha difuminat. No he vist sortida per allà, en sèrio. Mira. Ja. En sèrio, se moriran d'oi mirant això. Mos batrem com un espàs, no? Claro. Vale. Per exemple aquesta. Exacte, ho pot fer per estar per embantipar la música que té la típica. Se pot fer en les oliveres. Sí. Guai. La que hauré de tornar a clavar és d'allò. Va, da igual. Joder. Entra per aquí, Mateo. Joder. No sé. Ah, pues cert, ha quedat gravat el puto susto que Què? No te... Tots els enemics suposo que són iguals, o n'hi ha diferents. Hi ha diferents, segur. Em diu la sombra, no, me perseguia, suposo que només n'hi ha una de sombra. No, Tio, mem. No se moverà, vale? Això vol dir que no la puc obrir de cap manera. Si intento emplear la clau aquella que té... Això vol dir que en Xanquet eres fantasma. Sobrada. Tu que ets massa jove per entendre aquest xiste. Ja sé que és un xaqueta. Xanquete. Si és... I que se va morir en Xanquet? No em puc morir. decidida. A veure, No, és broma. Igual que en Freddie Mercury. que pedaç. Amén. Torna per aquí, manso ja... Que sí. Però si havies passi que aquell s'havia destornat. Jo vull morir d'un atac de ries, per favor. Hi ha un gas que t'ho fa fer. Ja. Pues, El cas del Joker, tio. Assisteix aquesta No morta. ho he mirat mai cap, no. En realitat són xistes d'interior. Mira, un tintero. Ja ho sé, Carlos, que existeix aquesta mort. No, però... Per cert, encara aquí en teoria és cap aquell, no pots fer allò dels Rubius. No, perquè és copyright. Veig. Va, No, a veure. Espera. definitivament, però no hem perdut. Que tu t'hi m'han perdut. Hem de trobar un camí alternatiu per tornar i ja està. Perdidos en la mansión. Això per... Heu vist algo? Mansió. Les pedres aquelles de la de Harry Potter. No, és que... Ja, sí. Estic perdut, tio. Encara aquí és la ruleta. Ja, no. Torna per allà on eres, tio, xocol. Aquí no hi ha res, no? A veure. Ah, No no. m'he perforat. Si pilli paio per algun mesos. Conyo, ja hi tornem a Sant que no entra. Cago en d'ell. Deixa de fer backflips. No, tio, no, ara! El cara està ben recte per entrar, eh? Aprofit per fer una publicitat sobre el vídeo del que el dimoni vinc jo. Ja tenim 500 visites. Que no, per aquí no. I no n'hi ha cap de meu. Te voy a partir del pedazo. Hòstia, mira, cotxeria pràctic. Aquí sí. Podeu dir paraules raros, jo estic parant la traducció. Botafumeiro. Ja me passo per les calamitats, tio. No, jo no les cap. Perquè les heu tingut totes dins d'altres. Sí, claro, jo no n'he menjat ni una perquè estic Però, jugant. tu... Estem com, Biel, tu has calat. No! Ese queda en bollete molt grau, eh? Amb polletes mos queden Carlos. Els escó. No ho fan Torre Iglesias, això. Pup, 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 pup. Eh. Ve per l'altra banda, no sé, trobant riu.
No. Mira davall, mira en terra, un piano. A la dreta. Aquest quadre no se mos tirava damunt. No, això no és Nàrnia. No es fa per... Han tirat la làmpara d'anar a la Que caga més, Joan, això? Tia, Joan no caga. Jo no és una puta merda. Aquí parla un que. Es tracta de en lata. Aquí no hi havíem arribat cap pic. Sí. Joder, això m'està posant més temps. Aquí fa més calor que se pot enxergar. Vinga, tu siula. És una festa de vent. En Charmander i en Squirtle se troben. En Charmander li demana a en Squirtle de què és aquesta lliqueta i aquell diu, és cuero. Squirrel! És cuero. Squirrel! Avis! Jo vaig veure primer com ja te'n dic. Coño, per aquí ja han vengut, si hem de tornar darrere. Logro desbloqueado, m'hauran barrinat les palomites. Queda algo... Mostra-m'ho. Ara te donen les bolles. Vull dir, ara te donen les trosses de palomita. Sí, que si no, és una altra cosa. Yeah! Por fin. ¿Ah? Vestíbulo. No sabía, parecía una medida de seguridad. Se suponía que no se debía mover ni no sé. Cor, Fermín, què és això? Oh, no, Cor! No te giris, toca com... No, Correcto. no corres, no corres. Mira que això és Sant Fermín. Que se supone que m'haurà ferit. Sangre, coagulada per la putrefacció d'aquesta sala. Joder, estic fotut de salut, no?